El seleccionador d'Espanya sub-22 de bàsquet en cadira de rodes, Miguel Vaquero, ha convocat el cardedeuenc Biel Carbó per l'europeu que es disputarà a Itàlia el pròxim 12 de juny. El jugador de l'UNES Barça no ho ha tingut fàcil, ja que ha hagut de superar un llarg procés de selecció de 4 concentracions durant aquests mesos. Pues molt content, no? He anat a 4 concentracions, que a cada concentració eliminaven uns quants jugadors, i veure't a la llista de la selecció espanyola sub-22 per anar a un campionat europeu és molt bonic, estic molt feliç. Fins a 12 jugadors d'arreu d'Espanya han estat convocats per Miguel Vaquero per acudir a la concentració que abans de volar cap a Itàlia farà una petita estada de preparació a Madrid. En Biel agafa aquest projecte amb una il·lusió i unes ganes immenses i per arribar amb unes condicions òptimes a la cita s'entrena 3 cops per setmana al pavelló municipal de Cardedeu amb un amic i company d'equip de l'UNES Barça. No, que a qui li agradi fer esport i això que és treballar, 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 entrenar, sacrificar hores de la teva vida per si vols arribar a un objectiu. Aquesta convocatòria amb la selecció espanyola és un pas més en la vida d'en Biel Carbó, que va començar el seu recorregut esportiu gràcies a un anunci d'internet que donava la possibilitat de practicar aquest esport a la Mar Vella de Barcelona. 2 anys més tard va rebre la trucada del Barça i va militar a les files blaugranes durant 4 temporades, fins que el van pujar amb el primer equip, on juga actualment. La història d'en Biel és el clar exemple que si persegueixes un somni i treballes dia a dia, ho pots acabar aconseguint.